Pensa un desig. Qui m'havia de dir a mi el que hauria de fer per sortir? Когда я вышел этим вечером на этот ринг, Amb les ganes que tinc de prendre'm un gin tònic, és quan les coses les veig molt millor. Espero que el paio de la porta em conegui, я думаю, что я не любил их тоже. perquè tinc ganes de nenes, de riure amb els monòlegs. В течение всего этого боя я понял, что многое изменилось. He d'anar a la Carpa House o a la Pèrgola. Tant se val, tios. И я почувствовал, что вы тоже изменились. Per això, ara que prenc el sol i no paro de fer abdominals, és perquè és el moment d'estar al 100%. Я думаю, что это лучше, чем даже 20 миллионов долларов. El que intento explicar és que si tenim ganes de festa, Я думаю, что каждый тоже изменился. i vosaltres Вы també, можете измениться. el 18 obrim les carpes! I una cosa, aquesta nit, tios, no m'espereu despert. Pensa un desig perquè el 18 de maig obrim l'estiu.